Bueno, ha arribat el gran dia. Estem a punt de començar a rodar el nostre primer videoclip, de la mà del gran Eloi Ripoll. No, només Ripoll, Vale, el que tu vulguis. I contem amb l'inestimable presència de la bonica Nausica Bonin. Ei, Nausica, saluda! Bueno, ara està concentrada, s'està ficant en el paper de vella. Vella no de vieja, de vella, la vella i la bèstia. Perquè avui la Nausica, allà on la veieu, se les haurà de veure amb 3 grans feres. Joan? Jo estic una mica nerviós perquè per mi la Nausica és algo... Llums, càmera i acció. Així? No. O sigui, sí, però sense sobreactuar. Joan, tu això com ho veus? No sóc en Joan Pal. Collons, on està el Joan? No és el lloro. A veure, Joan, pots venir un segon? És que prefereixo no moure'm perquè no veig una puta merda amb això. Va, vine tu, va. Joder, a veure, reunió un moment, vine aquí, sisplau. No us moveu, no us moveu. Ara, el rècord a la merda, la mare... Collons, ja les ulleres. A veure, Ricard, què et passa, tio? Que jo això no ho veig. Cap dels 3, però veus, fas una mica així i ja està. Pol, aquí. Que no veig això del videoclip, això de les màscares de la mandanga aquesta dels pebrots. Que sí, està molt bé la Nausica, a mi m'agrada molt, ho fa molt bé i mola molt que sigui en el videoclip. Però saps què passa? Que només se li veurà la cara amb ella, saps? I d'aquí és el videoclip. A veure, un altre cop. Tio, fer un videoclip i que se't vegi la cara és molt mainstream. Vull dir, hola, Daft Punk. No sé què dius, Joan. Jo el que t'estic dient és que a mi, m'agradaria que el videoclip s'identifiqués amb la meva, amb la nostra cara, saps? Ja, però és que la Nausica sortia al cor. Ah, sí? Sí, la Benjumea. Ai, que m'és igual, que passo, que no, tio, que porteu vosaltres les màscares aquestes, que jo no porto. Ja, però la gràcia és que siguem els 3, que portem màscara. Nois, què passa? Va tot bé o...? Sí, de puta mare. Sí. És estupendo. Una cosa, oi que tu no et fas res, sortir el videoclip amb un cap de cavall? Home, no, però el que passa és que llavors no sé per què m'heu trucat... Estàs estupenda. T'estava parlant. Sí. No. Què dius, Nausica? És que no cau de... Hauries de parlar una mica més fort perquè et sentís. Mira que guapa. Aviam, però què esteu fent? O sigui, per què s'ha posat la música al cap de cavall? Perquè aquí l'estrella vol que se li vegi la cara. Però, a veure, és tan demanar, de veritat. Aleshores, tu què proposes? Fer-t'ho de vella? A la paperera, el guió, tota la merda. Escolta, una cosa, que el guió és de Disney, també. Vull dir que no crec que t'ho hagis currat gaire, tio. A veure, no siguis tan injust. Aquí, a la pel·li de Disney, hi ha una bèstia, en canvi aquí... Saps què passa? Que aquests tios de l'escac és que sempre igual, que es pensen que us heu inventat qui sap què, i això està més vist que el TVO, tio. Però si això de la vella i la bèstia és teu. No, perdona, és meu. Perquè com que teníem la Nausica ja i és tan guapa... Una cosa, Ricard, o sigui, tu vols fer això per la música o per sortir a TV3? Vull dir que com t'aquis la cançó, no? Perquè no sé, si vols fer-te famós, apunta't a lo Happy Day. Perdona? Mira, saps què et dic? Que a la merda. A la merda, tu, a la merda el puto Pol, a la merda l'escac, que a la merda els caps d'animal aquests dels pebrots i a la merda tot, ja. Això per què? Fins aquí. Que no sou un Manel, Mira, Perdona, A veure, no et passis, tu perquè... tampoc ets... Què? Tampoc ets... Què? El Tim Burton. Ah, perquè el Tim Burton és una merda com la vostra cançó. Ja. Crec que ho tinc. Què tens? Tu vols que se't vegi la cara, no? Tu vols seguir amb la tonteria aquesta de la Bella i la Bèstia. Tu vols que se senti bé la musiqueta. I tu...
Doncs si calleu un moment i m'escolteu, crec que tinc una idea que pot servir. Us l'explico? I... acció!